Hola, benvingudes al Contrainfo 103. Avui, 21 de maig de 2015, quan fa tot just dos dies que s'ha celebrat la vaga de totes. Des d'aquí, encoratgem a les dones i també als homes a acabar amb aquest patriarcat aberrant. Passem a les notícies. Caravana Ayotzinapa. El passat 8 de maig a Barcelona es va acollir la caravana de familiars dels desapareguts de Ayotzinapa, Mèxic. Durant la visita es van realitzar rodes de premsa i una manifestació. Us mostrem un recull dels actes. ¡Ayotzinapa vive, vive! ¡La lucha sigue, sigue! Nosotros estamos buscando a 43 compañeros, porque sabemos que el Estado mexicano se los llevó. Porque vimos a la policía subirlos a las patrullas. Y porque sabemos que no nos subieron a todos porque no cupimos en las patrullas. Eso tiene que entender la sociedad, la gente que nos ve. No es una lucha cualquiera. Creemos que un padre de familia, si ve que están agrediendo a su hijo, lo va a defender. Hasta en las telenovelas y en las películas de todo tipo lo vemos, cabrón. Si ahí nos conmueve una escena de ese tipo, pues esto es la realidad. Cuando ustedes se organizan para erradicar las causas que generan toda esta serie de, pues sí, de atrocidades, es también como si estuvieran luchando por Ayotzinapa. Los derechos no se mendigan, no se exigen, ¿no? Los derechos, en tanto derechos, se toman, se ejercen. Y en esa lógica es que decimos que estamos buscando encontrarnos con ustedes para construir garantías reales de no repetición. Más allá de salir a las calles, formar parte de este gran movimiento que no ha cuestionado nada más el problema de Ayotzinapa, que cuestiona el problema en su conjunto. Nosotros estamos en pie de lucha, nosotros exigimos al gobierno que nos entregue nuestro hijo, porque ya es mucho lo que nos ha estado haciendo en México, porque en México no hay justicia para un pobre, para los campesinos. No hay justicia ahí, solamente para los empresarios, para los ricos, para eso sí hay justicia para ellos. Exigimos el gobierno porque sabemos que él los llevó. Muchos hermanos de este país extienden la mano. Desnonaments a Ciutat Meridiana. El passat 8 de maig, els veïns de Ciutat Meridiana es van manifestar per tota l'avinguda fins a Fabra i Puig, expressant la seva oposició als desnonaments, els quals afecten especialment el districte de Nou Barris. Des de l'Associació de Veïns volem efectuar les següents consideracions. 1. La justícia s'està recolzant en els Mossos d'Esquadra, que han decidit actuar sense escrúpol algun en nom de l'obediència deguda en aquests desnonaments oberts. Aquestes gens intervenen com a jutges, fiscals i botxins acompanyats del procurador i del manyà. Les institucions han decidit abandonar el districte i especialment a Ciutat Meridiana. Ells són els que signen el protocol sobre desnonaments i no n'han donat avís i ni han donat avís ni s'han pronunciat enfront del canvi realitzat en els protocols, deixant-nos en la més absoluta indefensió enfront dels ordres judicials. Els serveis socials de Nou Barris estan lluny d'actuar com diu el senyor Trias en els seus discursos, mentre que l'alcalde assegura que totes les seves persones desnonades tenen allotjament fins a trobar-los un habitatge de lloguer social, els serveis socials pressionen perquè la deixin el més aviat possible, limitant el temps d'estada entre 3 dies i una setmana, oferint-los com a sortida un xec de 250 euros perquè busquin pis de lloguer no públic a persones que manquen de contracte laboral. 4. El problema no és tant l'ocupació, sinó en la precarietat laboral. Aquestes famílies que ja han estat desnonades anteriorment dels seus habitatges i a les quals se'ls obliga a ocupar, que reben ajudes en alguns casos, o bé guanyen alguns euros recollint ferralla o altres treballs d'emigrants i sense cap seguretat, es comprometen a pagar un lloguer acorde als seus ingressos econòmics. Per tot això, i acabo, l'Associació de Veïns exigeix a l'administració i a tots els partits la suspensió del nou protocol per a desnonaments d'ocupacions i la creació d'un nou pacte amb les entitats del barri, l'administració i la justícia. Als serveis socials demanem el cessament de les pressions als desnonats per abandonar els hostals i als Mossos d'Esquadra el cessament de les activitats repressives i racistes contra les nostres veïnes. És un comunicat de l'Assemblea de Desnonats i voldríem saber l'opinió d'Esquerra Republicana. És la cinquena edició del Festival de Cinema Anarquista de Barcelona. Estem aquí a Casa de la Muntanya
ara mateix fent projecció sincronitzada al mateix temps del documental Yes We Fuck. Bueno, ja estem, la valoració que estem fent de moment és bastant positiva, no? Molta gent, molt d'interès, la gent ve també preparada de, ah, jo vull veure això i això, i que això també és xulo, no? Que s'han mirat el programa. La gent s'ha llegit la programació, sí. És important. Sí, sí. ¿Trabajos destacarías? Pues fundamentalmente la película de Chris Marker, el de Hasta la vista espero. Y luego también me ha sorprendido el de ayer de La revolución no puede, no sé, no es una cosa seria, de los italianos. Festival de cinema anarquista lo que té és que intenta combinar una miqueta la part artística, la part política i la part de difusió, no? De tot el que són els mitjans de comunicació i el material audiovisual considerat anarquista, anticapitalista, antiautoritari, feminista. Cinema anarquista? Sí, jo crec que sí que n'hi ha. O sigui, és fer servir les eines per intentar transmetre una ideologia. I com les fem servir és el que també entra dins del que considero com el cinema anarquista. Els circuits, les formes, sobretot el tema de parlar molt amb la gent que estàs fent tota la producció per intentar que no estiguin aquestes jerarquies tan marcades dins del món del cinema. Nosaltres tenim tres criteris de selecció que es definirien una miqueta en què el material que considerem interessant per projectar ha de ser una, o fet per una persona... Gent anarquista. O llibertària. O que tingui un contingut anarquista o llibertari. O que estigui fet anàrquicament, és a dir, que trenqui, no, amb l'esquema narratiu clàssic. Sí. No? Que tingui, sí, sí. Sigui creatiu i que sigui el més sí, que friqui possible. No? Construir històries o exposar el que seria continguts diversos, no? A través de, bueno, d'altres formes de difusió i altres formes de rebre, no? També aquest material. ¿Qué habéis venido a ver? Azúcar aparte. Ahora antes. Yo soy Basel, el director del documental Azúcar aparte, que se va a proyectar ahora. Vale, ¿y qué nos puedes contar de esta película? La película trata sobre las mujeres que casan para unos días a cambio de dinero. Es un tipo de prostitución, pero prostitución dentro de la ley y dentro del margen de la religión. Ya para acabar, ¿quién sería el documental o la película, diguem, que recomanaríeu per aquest any? Jo em quedo en Yes We Fuck, perquè crec que, bueno, que toca diverses, no? Diversos temes que a mi m'ha fet pensar molt, també. Doncs jo, difícil, jo potser em debatria amb l'última pel·lícula que projectarem avui dissabte, que és una pel·lícula que té un nom bastant difícil de pronunciar, que és Folkvilligt Terror, que és una pel·lícula que ha sigut feta a Suècia de forma autogestionada i combina diversa temàtica. Està feta una mica amb clau d'humor, de fet és una espècie de musical zombie. Ingobernables també. Ingobernables, que ha sigut una mica la... l'estrella audiovisual des de fa... O sigui, al marge de les opinions que puguem tenir, pues, considerem que la feina que ha fet aquesta persona pues, s'havia d'exposar, no?, en aquesta edició del festival. Aquesta setmana han començat a arribar les cartes que dicten l'entrada a presó de les encausades pels fets del Parlament. Sabem que hi ha en marxa una campanya per l'indult. Des del Contrainfos estarem atents i de nou ho diem ben fort. Jo també estava al Parlament i ho tornaria a fer. Jo també estava al Parlament! Operació Aranya 3. Aquesta setmana també s'ha sabut l'arrest de 19 persones, 3 d'elles a Barcelona, per difondre acudits banalitzant actes terroristes o desitjant la mort de polítics, jutges i empresaris. Des d'aquest medi no revelarem el que estem pensant en aquest moment. Recordem que segueixen encausades companyes anarquistes de l'operació Pinyata i Pandora i aquesta setmana s'ha sabut l'autopresó de les companyes de l'operació Pinyata concretament, les quals seguien en presó provisional, acusades de pertany a organització terrorista, danys i tenència il·lícita d'armes per ús terrorista. Des d'aquí el nostre suport i estarem pendents de convocatòries o nova informació. La vaga de Movistar continua i es va radicalitzar el passat 9 de maig amb l'ocupació de la seu de Telefònica a Plaça Catalunya. A partir del 2 de juny es sumen els treballadors de Telefònica a la vaga. Veiem un fragment d'una assemblea dels vaguistes. A ver, no está la cosa pa bromas, que estaba muy tensa, ¿vale? La reunión. Procedo a leer el documento. 9 de mayo de 2015. Telefónica se compromete a mantener una reunión con hasta 3 representantes del colectivo de trabajadores en huelga este lunes 11 de mayo a las 20 horas, en las dependencias de Telefónica.
La agenda de esta reunión versará sobre los siguientes asuntos. Modificación de las condiciones contractuales y económicas del contrato de bucle. Contratación. Salario mínimo para el sector. Garantías de no represión. Bueno, y detrás los firmantes, ¿vale? Que todavía están... Ha sortit a les xarxes el tràiler del cas d'Ester Quintana sobre el documental que es va realitzar, que es presentarà el 3 de setembre. Endavant, tràiler. Vaig girar, vaig mirar cap allà i vaig sentir el cop i la detonació. Lluís m'han donat i penso que no tinc l'ull, no? Que no tinc ull, que com ho tinc, no? I em va mirar i em va dir sí. Era una persona que le habían destrozado la vida y al que la administración, la Generalitat, la había dejado tirada. Tirada. Me admiró mucho, además, que no tenía ningún resentimiento, ¿no? Que lo único que quiere es que se esclarezcan los hechos y ya está, ¿no? Y que se impida, y desde luego, y impedir que esto vuelva a pasar. Se hizo una primera asamblea, se explicó la situación, se explicó cómo estaba Esther y qué íbamos a hacer. Se ha hecho desde la part això, artística, creativa, amistosa, no?, per dir-ho d'alguna manera. Van preguntar a mi i Esther, nosaltres ens estem organitzant perquè això que t'ha passat no torni a passar, no? I jo els hi vaig dir el que faci falta i més. Esther Quintana, no estàs sola! Hem decidit que no pararem fins que es prohibeixin aquests tipus de projectils. Estem aquí per l'Esther, però també estem aquí pels nostres fills, pels nostres amics i pels nostres pares, perquè a qualsevol li podia haver passat. No podem tenir por, perquè si tenim por hem perdut la batalla definitivament, si és que això és una batalla, que preferiria que no ho fos. Estem parlant del dret a la mutilació legal. Hem après a conviure amb el fet que ens falti un ull, amb tot el que això implica la nostra vida quotidiana. M'intento poner en su lugar y me imagino el desamparo que debes sentir cuando se supone que los que te tienen que proteger son los que te atacan, ¿no? No es dispara en tota l'operació cap projectil de goma, cap pilota de goma. Si jo vaig a protestar que no soc violenta, que soc pacífica, per què m'han de reprimir? Diem la veritat, tenim raó, tenim dret a exigir justícia, no estem d'acord en com s'està gestionant aquest cas, no estem d'acord en que no hi hagi un control per part de les institucions de lo que és els estaments policials i anirem fins al final. I fins aquí el Contrainfos d'aquesta setmana. Gràcies a les que ens continueu veient i us seguirem informant.